Segona part de l'àrtic d'avui dilluns en un mes de setembre en què la cartellera cinematogràfica es posa en marxa de mica en mica després d'uns quants mesos d'aturada pel coronavirus. I una de les pel·lícules que s'estrenarà tan aviat com aquest divendres és L'Ofrena, el nou film del Ventura Durall. I per parlar-nos-en rebem al nostre sofà el seu director i una de les seves protagonistes, l'Anna Alarcón. Què tal? Benvinguts. Anna, Hola. Ventura. Hola. L'Anna repeteix el sofà, tu ja coneixes, no? Conec el sofà, ja és com casa, no? Ja l'he vista situant-se. És casa. Pel Ventura és el seu primer cop a l'Àrtic. Veniu, bé, no veniu recentment, però sí que fa relativament poc, d'estrenar L'Ofrena, que avui en parlarem abastament, a Màlaga. Què tal? Què tal anar a un festival post-confinament i durant la pandèmia? I què tal el fet d'estrenar en festivals? Com va anar? Bé, la veritat és que va ser una experiència molt bona, molt interessant. Clar, estrany, perquè per tot el tema de les mesures, de tot el Covid, distància, de les distàncies, de menys gent, però sí que també molt agraïts, no? Jo penso molt de poder estrenar allà la pel·lícula i de la valentia del festival, també de tirar endavant i de donar visibilitat al cine ara mateix, no? Sí. Per mi va ser com molt... O sigui, a part de la rebuda de la pel·lícula, que va ser molt bona i això, clar, sempre agrada, va ser molt gratificant la sensació de que la vida torna a reprendre's, no? O sigui, que els cines tornen a estar plecs, la gent té ganes de cultura, i jo fins aquell moment no havia tingut aquella percepció i estan els cines plens, doncs va ser una sensació això molt gratificant. Catifa vermella amb mascareta, però catifa vermella, al cap i a la fi. L'estrena és aquest divendres, i hi ha la sensació de nervis? És a dir, tot i que sabies ja el festival... Sí, perquè clar, ja has de veure, no? En una sala petita, poca gent, lluny de casa, ara és l'hora de la veritat. Vas a casa, no? Sí que és veritat que hi ha una cosa de jugar a casa, de dir, ostres, que ja està aquí, no? Aquesta, estrenar-ho aquí, que ho vegi la gent que estimes, la gent d'aquí, no? Sí, és cert que hem fet molts passis amb amics, amb gent, i sabem que la pel·li agrada, i llavors amb això anem una mica tranquils, però... És el primer cop que treballeu junts, vosaltres dos? I hem intentat resumir les vostres trajectòries, que s'han creuat per primer cop ara, abans d'entrar a parlar de L'Ofrena a fons. Així és més o menys la vostra vida professional, resumida en menys d'un minut. Els barcelonins Anna Alarcón i Ventura Durall són dos artistes que en el seu camí professional no han parat de capbussar-se en territoris profuns de l'ànima humana. I segurament n'han sortit més savis. L'Anna, per exemple, després de graduar-se al Col·legi del Teatre, ha alternat el retrat íntim de l'amistat i la parella de Ser un lugar amb la intensitat reflexiva d'una psicosi a les 4:48. El Ventura, per la seva banda, després de graduar-se a l'ESCAC, ha despullat els sentiments de culpa i perdó de Les dues vides d'Andrés Rabadán i ha filmat els vincles familiars i generacionals als Anys salvatges. Ara, tots dos treballen junts per primera vegada per portar-nos una ofrena a la gran pantalla. I per a nosaltres, el regal és que ens acompanyin avui al plató de l'Àrtic, disposats a compartir aquest viatge íntim i personal. Hola, nois, torneu. Torneu. S'han quedat els dos en el seu viatge íntim i personal. Escolteu, parlàvem de viatge íntim i personal. Realment aquesta pel·lícula ho és molt. És com una sensació d'obrir-se en canal, per la intèrpret, per l'Anna, sens dubte, però tu com a director també, és una mena d'exorcisme aquesta pel·lícula? Us ha remogut especialment? Comença jo? Comença. Aquí s'atreveix a començar. Sí, jo crec que sí, jo crec que des de la gènesi, o sigui, parlàvem de coses que ens tocaven d'alguna manera molt... d'una forma molt profunda. O sigui, crec que és una pel·lícula que és molt humanista perquè hi ha molts sentiments humans en els quals ens podem reconèixer, no? L'espectador s'hi podrà reconèixer i molts són propis. I jo crec que sí, que en aquesta pel·lícula tots d'alguna forma hi hem deixat alguna cosa de nosaltres mateixos, no? Jo a l'hora de concebre-la, però els actors i les actrius sobretot han tingut un viatge, no? Un viatge, i els estic profundament agraït perquè la seva implicació ha sigut absoluta, no sé, perquè ens hem portat molt bé, no, el procés. Sí, i tant. Sí. Bueno, sí, va ser un procés increïble. Però també és cert, diu això el Ventura, però ell va permetre que nosaltres ens poguéssim capbussar d'aquesta manera. És a dir, també, no perquè estigui aquí, però va generar tot el que és un ambient de confiança on nosaltres ens podíem exposar amb molta complicitat. Molta.
A vegades, segons quines feines, són un regal, a vegades són unes ofrenes, però anem a veure quina pinta fa aquesta ofrena, aquesta pel·lícula, que s'estrena aquest divendres a la cartellera. Què està passant és una frase que podria resumir molt bé l'esperit de la pel·lícula, el moment de què està passant, són constants girs, res no és el que sembla. Costaria definir la pel·li i ens costarà parlar-ne sense desvetllar part de la trama, sense fer spoilers, que en diuen, però podríem parlar de thriller psicològic o com li diem? Clar, jo no sé, ara, clar, quan vaig parlar de la pel·lícula m'agrada que explica que és una pel·lícula que va desvetllant com capes de misteri, no? I a mesura que anem desvetllant aquestes capes de misteri, la pel·lícula va canviant de forma, és polièdrica, no? Comença quasi com un thriller psicològic, després té una estructura gairebé odisaica, no? Amb el retorn d'Ulisses, té el triangle amorós, acaba sent un viatge quasi transcendental, llavors la pel·lícula és això, és molt polièdrica, va canviant de forma a mesura que anem desvetllant, perquè és una pel·lícula en què mai sabem les intencions dels personatges, les anem descobrint a poc, i això et va fer canviar la forma de veure la pel·lícula. Podríem parlar més d'una pel·lícula sobre el perdó, sobre la culpa, sobre la valentia? Com llegim aquests personatges? Perquè tots de la seva manera estan trencats, aquesta mena de triangle, no? Sí, que deies tu, que definies el que formen l'Anna Alarcón, l'Àlex Wandemühle i la Verónica Chegui. Estan tots trencats? Estan perduts? Sí, d'alguna manera, afegint el que deia el Ventura, jo crec que aquestes capes que anem veient en el guió o la pel·lícula, també són les capes que d'alguna manera els personatges van transitant. És a dir, també nosaltres al llarg de la pel·lícula, és com que comences aquí i no, a mesura que la pel·lícula va passant van sortint més i més i més capes de profunditat dels personatges. I per tant aquí sí, apareix la culpa, apareix la necessitat de perdó, apareix la necessitat sobretot de comprensió, no? És a dir, de ser comprès per l'altre. Tot això són moltes capes que tots, lligant amb la cosa aquesta de la pel·lícula humanista, no? On tots d'alguna manera ens podem sentir reconeguts, perquè tots participem d'això, no? Clar, hi ha un moment, crec que la primera frase de la pel·lícula diu, l'Àlex Wandemühle concretament, diu, dins de tots nosaltres hi ha una finestra a l'infern. Veu haver d'obrir la vostra pròpia finestra cap a l'infern per encarar aquesta pel·lícula? Jo sí. Jo també. I què hi havia al vostre infern? Què hi vau trobar? Moltes coses. Home, hi ha molta cosa a l'infern, imagina't. Tot el que ha arribat a inspirar, no?, els inferns. Sí, ha sigut una inspiració per la pel·lícula, no? Sí. No estan a la pel·lícula directament. Que sóc l'aventura, evidentment, té la seva. I també tot ha sigut molt respectuós. O sigui, en cap moment jo li he hagut d'explicar els meus inferns, ni ell concretament m'ha explicat els seus, però sí que ens enteníem, o sigui, sabíem de què estàvem parlant, que en el fons és aquesta cosa que tots ho tenim dintre, no? Però heu hagut de fer teràpia de grup una mica o què? No, però sí que vam anar això caps de setmana sencers, tots els quatre, amb l'Àlex, la Vero, l'Anna, jo, també amb els joves, amb el Jojo i la Clàudia. I el Pablo Molinero, també, vital. Vam anar caps de setmana a trobar-nos i a la nit a assajar fins a altes hores. A l'Empordà. Sí, sí, hem fet molta... A l'Empordà, sempre hi ha molta... Allà, sempre tot bé. Molta feina, sí. Em fa l'efecte que hi ha moltes escenes absolutament intenses, en veiem unes quantes també de càrrega sexual, però no diguéssim eròtica festiva, sinó de càrrega també sexual com a metàfora de la comunicació o de la incomunicació, també. No sé si segurament és un dels rodatges més intensos que heu fet mai. Jo sí, no sé. Jo també, clar, sí, absolutament. Si hi ha un pla seqüència, és que clar, ara em costa, no desvetllar i tal, però l'últim pla seqüència, si en podem parlar sense explicitar res, és la sensació d'haver aconseguit un nivell de concreció total, en aquest cas amb l'Àlex i l'Anna, no?, la parella. Clar, jo me'n recordo, amb aquest, que el vam preparar va ser l'últim, ja ho vam posar estratègicament perquè fos l'última escena del rodatge, que ja podíem, que acumulàvem tota la càrrega emocional del rodatge. Ja me'n recordo que el vam fer 6 o 7 cops, era un pla de seqüència que durava 15 minuts, d'una intensitat brutal. Era un crescendo climàtic. I abans de començar, doncs, no, l'Anna i l'Àlex, me'n recordo que es donaven les mans així, amb els ulls tancats, dient no hi ha límits, no hi ha límits, i aconseguien una comunió brutal entre ells. Allò va ser un viatge, va ser un viatge molt lluny, per sort em retorn, però un viatge, recordo que després de fer-la això unes 6-7 vegades, però clar,
quasi prenent vitamines. Jo al·lucinava com podia. Era una locura, però una exposició física, inclús, perquè la pel·li, clar, la pel·lícula ja està, bueno, està talladet, no? Però era tot, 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 tot seguit. I recordo que després vam anar a dinar amb tot l'equip, allà aquell lloc tan xulo, i l'Àlex i jo estàvem com aterrant i que deia, ostres, tu, no? D'on te venim? Estàvem... Clar, amb aquest tipus de personatges, com ferits, adolorits, estic parlant, per exemple, pensant ara en la psicosi, no sé si aquests personatges has de realment prendre en distància per no prendre mal, o realment et fan créixer més que res, o et donen més eines. Clar, jo et diria la segona, sí, per mi, absolutament. Sí, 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 a mi és que et fan aprendre molt de tu mateixa, poder fer aquests personatges. Per mi són grans regals, no? Aquest fer la Violeta per mi és un regal, o sigui, estaré sempre agraïda a l'aventura. La Violeta és un personatge sec, dur, difícil. No sé si dir sec, però sí que ha patit molt, sense desvetllar res. La veurem ara en acció i en la seva actual vida de parella, que no acaba de ser com potser ella voldria. Violeta, què està passant? No ho sé. No ho sé? No sé, què vol dir no ho sé? No havíem quedat que ens ho explicaríem tot? Havíem dit, a partir d'ara ens ho explicarem tot. Sí o no, Violeta? Sí. Llavors? Sí, però és que només volia intentar... Què volies? Deixar-me en ridícul. Veure'm fer gilipolles. Això és el que volies. Però és que, a veure, Nico, per què no m'escoltes? Ah, ara vols parlar? Doncs parla, hòstia, parla d'una puta vegada. I ara, ara. Aquí teníem el Pablo Molinero, que citeu abans, que fa el de Nico, el marit de la Violeta. Clar, el personatge del Pablo, al final el vas veient i també primer sembla una cosa i després és una altra, diguéssim, pot ser un personatge masculí i una mica tòxic. Els pares, la figura dels personatges dels pares, també un abusador, un absent... No sé si hi ha un qüestionament explícit o voluntari o no de la figura masculina aquí també, en aquest plantejament. Sí, jo crec que sí, no? Sí, en veritat, tots els personatges de la pel·lícula, no? Són personatges molt, molt desesperançats, que els hi costa fer quasi una autoavaluació honesta, no? De les seves crisis, del per què estan, com es troben. Però és cert que els personatges... És una pel·lícula sobretot de dones, no? Vista tots els punts de vista de la pel·lícula, bàsicament són els de l'Anna i els de la Verònica. I després hi ha la figura del Jan, que és com un supranarrador, que és d'alguna forma el demiurg de la pel·lícula, però que sempre està en un segon terme, no? Jo crec que la pel·lícula sempre la veiem des del punt de vista de les dones protagonistes, de l'Anna i de la Vero, de la Violeta i de la Rita, i són dues persones amb uns personatges masculins molt tòxics al seu costat, no? Dels pares, els companys, i intenten, sobretot el personatge de Violeta, veure, té moltes dificultats a l'hora de relacionar-se i estimar la gent, no? Sobretot la relació amb els fills és molt complicada, aquesta nena que vol cridar sempre l'atenció, aquest fill que sempre està com a la lluna de València i que plora, no? O sigui, són personatges... Això, tu havies treballat ja amb en Brendemühl perquè la química entre ells havia de funcionar sí o sí. Suposo que tenies clar que qui hi hagués com a personatge principal et marcaria el to totalment. Tu havies treballat amb ella les dos vides d'Andrés Rabadán i crec que et va ajudar una mica també a concebre, no sé, aquest projecte, a triar la gent. No sé si et va dir Willa Alarcón, no. O la volies tu, clarament. No, però això que et va dir algú d'anar a veure una pel·li, sí, sí, sí. Oi? De fet, sí, sí, és veritat. Jo l'Anna la coneixia a teatre, però mai l'havia vist en cinema. I, bueno, amb l'Àlex, a part, que va ser el protagonista de la meva primera pel·lícula, som amics. Era la teva primera ficció, no? Les dues vides, sí. Llavors, ella em va convidar a veure una pel·lícula que es deia El vent és això, que una pel·lícula molt petita del Pere Vilà. Sí, del Pere Vilà. I llavors és una pel·lícula feta per estudiants on l'Àlex té un paper d'una escena i l'Anna també té un paper d'una escena, en una escena. I vaig quedar com bocabadat quan vaig veure l'Anna fent un pla seqüència 6 minuts on li acabaven sagnant la geniva. Dic, però què és això? Qui és aquesta bèstia? Qui és aquest prodigi d'actuació? Llavors ja estàvem fent el càsting de la pel·lícula i llavors li vaig dir a la Irene Roquer, que era directora de càsting, si podia cridar l'Anna. Llavors quan la vaig veure vaig dir, ja està, ja la tenim. Ja està, ja està. Ja tens en Brendemühl, tens en Alcor i la Txegui per acabar complint el trio i en Pablo també. Anna, a mi, de fet, ara que ho dius, em fa la sensació que en aquest moment en què el món està una mica aturat, tu estàs treballant potser més que mai? Sí, la sensació és una mica aquesta, no? No sé si... També és cert que estan com sortint ara, és a dir, la pel·li la vam rodar el 19, tot just està sortint ara, però sí, estic assajant teatre, sí, sí, toquem fusta... Perquè, clar, tu també tens a Este lado del mundo, de la Vitruva, que fa quan que la veu rodar?
Nosaltres just després, acabat, just després. Sí, el maig o juny la devies rodar. La vaig rodar al maig. Exacte. Sí, maig-juny del 19, a Melilla. Clar, perquè s'havia d'estrenar al març, però no tot es posposa. Què ens en pots explicar? Perquè és una pel·li també molt petita, no? Molt bonica, i que tu fas de guàrdia civil. Exacte, soc guàrdia civil, soc una mica la Cicerone que es troba el personatge del Vito, del Vito Sanz, que és un enginyer que ha d'anar a Melilla, una cosa que no puc explicar, i aleshores allà la persona que li ensenya a Melilla i que l'acompanya és la Nagore, que és el meu personatge, que és una guàrdia civil, que li fot molta canya en el personatge. Perquè, per exemple, aquesta pel·lícula, en aquest cas, per exemple, es pot veure, crec, a la web pròpia d'en... És a dir, el David Trueba. Sí, el que ha fet és que per no estar pendent de plataformes, la poso a la meva web, que la persona la pot llogar, està de lloguer. Llavors, sí que estem estrenant a diferents cines, és a dir, crec que ara hi ha Alacant, Gijón, ara se n'anava a Marsella també a presentar-la. Sí. Fa com tour, on anem a presentar-la i la pel·li. Clar, Ventura, tu que ets productor, a part de director de cinema, suposo que tota aquesta crisi està canviant també exhibició i distribució. Creus que el futur passa per aquí, per inventar-se noves fórmules? Bueno, la qüestió serà quan es puguin monetitzar aquestes formes, no? D'alguna forma, no sé com els anirà, suposo que és un experiment. Ara, en general, ho dic tu, sí, com a productora, jo crec persona que està pensant sí, en el futur. L'únic que crec que ha de ser una cosa més sistèmica que de propostes individuals, perquè estem molt subjectes als condicionants dels ajuts, no? Quan tenim una subvenció, hem d'estrenar tants cines abans de tal període. Llavors, quan, evidentment que el futur estarà en plataformes o en aquests nous models de distribució, però ara no sé veure ben bé clarament cap on anirà. No sé, crec que ara és un moment molt interessant perquè s'estaran fent mil proves, mil experiments, no? Ara Mulan, no? Que s'estrena directament a Disney sense passar per cines. O sigui, llavors haurem de veure quins reeixen i quins no. Quines fórmules funcionen i quines Exacte. No. De moment, el que està clar és que aquesta pel·lícula s'estrenarà a sala, serà aquest divendres, l'Ofrena, i abans de deixar-vos marxar, hem de passar pel nostre qüestionàrtic, d'acord? Per tant, jo llanço una afirmació i vosaltres dieu si àrtic o si antàrtic, si sí o si no, d'acord? Vinga, va, primer. Ah, aquesta va per tu, Ventura. Et donen moltes més satisfaccions dirigir una pel·lícula que produir-la, àrtic o antàrtic? Àrtic. Sí, ser productor sempre és un... Marrón, que no m'ha de dir, no? Depèn de qui produeixis, també. L'home de l'Excel. L'home de l'Excel. Exacte. No, però vull dir, depèn de com et portis amb la persona que... Clar, aquest exercici d'altruisme o de poder col·laborar amb la feina d'un altre també és molt satisfactòria, però bueno, si dirigeixes i produeixes, ets molt més àmbul del projecte, no? Anna, següent, aquesta va per tu. Aquesta em fa molta gràcia perquè, a veure, m'ho expliques. Ser bona persona t'ajuda a ser bona actriu. Àrtic o antàrtic? Àrtic. És que això jo ho he llegit, que tu ho deies gairebé literalment, i penso, per què? No sé si jo ho deia així literalment, o el periodista. O ho va identificar així. Ja saps els periodistes, els racistes. Perquè bona persona té tants matisos, què vol dir bona? Si més no, tenir màxima consciència, això sí que ho puc haver dit. Com de treballar-se un mateix... Tenir millor consciència, una consciència més àmplia d'un mateix, sempre penso que serà positiu per tu i pels altres, per la gent amb qui treballis, treballis del que treballis. I com a actriu, doncs, millor, no? Si pots tenir autoconeixement... Va, següent. Teniu moltes ganes ja de fer una comèdia esbojarrada, ni que sigui per variar, àrtic o antàrtic? Àrtic, mira. Sí, no perdria, no sé canviar per què no. Va, àrtic. Per què no? Canvieu una mica de registre. Àrtic. Sí. També us aniria bé. Sí. Una mica de... Bueno, que tinguem les capacitats, ara, però exacte, les ganes hi són, exacte. Va, següent. La millor ofrena que us han fet mai és totalment invisible, àrtic o antàrtic? Sí, àrtic. Tindríeu clar quina ofrena us ha fet algú o quin regal heu rebut de la vida? Sí, àrtic. O de la gent, sí. I ens l'explicaríeu? La Violeta, personatge de la Violeta és una ofrena, no, diguem? D'acord. I el Ventura fa cara de no us ho diré. Va, última. A vosaltres també us costa molt demanar perdó, àrtic o antàrtic? Àrtic, clarament. Costa demanar perdó? Sí. Antàrtic. N'has après o ja venia de sèrie? Demanar perdó... Jo no estic aprenent, per estàs aprenent a demanar perdó. Sí, sí, sí. La pel·lícula ha sigut molt terapèutica en aquest sentit. No em costa.
I després perdonar, saber perdonar profundament ja és un altre tema. Ja, això no és tan fàcil. No, perdonar profundament de veritat, ojo. Una cosa és dir-ho. Exacte, i l'altra realment perdonar de veritat, no? Bueno, teràpies com aquestes pel·lícules, doncs sí, pots anar aprenent, no? Però... Molt bé, doncs Anna Alarcón, Ventura Durall, gràcies molta merda per l'estrena de divendres, que vagi molt bé. I no sé, potser ens veurem als Gaudí, als Goya. Potser sí, qui sap? Tant de bo. Ja, jo hi veig números, jo hi veig números. Sí. L'Ofrena s'estrena aquest divendres amb el Ventura Durall a la direcció, l'Anna Alarcón, l'Àlex Brendemull, la Verònica Chigui i el Pablo Molinero. Com dèiem, a partir de divendres que ve, molta merda també el temporada alta amb el monòleg. Gràcies. Anna.